Hola, em dic Clara Sanabres, soc músic i visc a Londres des de fa molts anys. Aquesta setmana m'han convidat per venir a cantar a Barcelona, la meva ciutat de sempre, la vella Barcelona, per presentar el meu nou disc a la inauguració del festival Munt de Mots, que és el 5è Festival de Narració Oral de Barcelona, i estic molt contenta d'haver rebut aquesta invitació i de poder presentar el disc que es titula El vol dispers i que ha estat concebut per un públic internacional però amb una temàtica tota relacionada amb l'exili, en particular l'exili de la península Ibèrica, des dels temps de la diàspora sefardí fins als temps d'ara, fins a l'època moderna, i són tot cançons simbòliques de Déu en 3 llengües, en català, en castellà, en ladino i en anglès, i estic molt il·lusionada de poder presentar aquest projecte a la meva ciutat, Barcelona, i això serà a la Sala Luz de Gas el dilluns dia 20 d'octubre a partir de les 8 i us hi esperem, no us ho perdeu.